quiero saber quién rompe corazones. Llámame cuando quiero, beba. Tú muévete encima de mí, compláceme. Ay, bebé. Tu muévete, compláceme, i perquè no saps vens a menjar-me la figa i em complaces tu a mi? Hola, trastos! Primer que res vull que consta que no tinc res en contra del trap ni en contra de ningú gènere musical, perquè una cosa són els gèneres musicals i l'altra cosa són les aberracions que composen aquests gèneres. Dins del trap n'hi ha molta música molt bona, però que molt bona, i després n'hi ha temes com aquest últim de Shakira i Maluma, que a mi em fa bullir la sang. Que no sé si considerar-ho trap, perquè jo tampoc sé massa de música, però l'he posat de nom trap en plan de encara estem així en la onda musical. Així que suposo, vull pensar que la cançó aquesta és trap, saps? No hem fet un clickbait de collons. I direu, a què ve aquest vídeo? Bueno, compte enseguida. O sigui, jo resulta que a mi m'agrada mogolló eixir de festa amb les meves amigues, i quan eixim de festa, quan jo vaig a Espanya, cau la casualitat de que sempre anem als mateixos llocs, però escolta, perquè la vida és aixina. Quan ja estàs tan lo bo, per què vas anar-te'n a altres llocs? Doncs això. I un dels locals que m'encanta anar, que sempre anem i que mire en ànsies anar cada volta que vaig a Espanya, resulta ser que posa el mogolló de reggaeton. Així cal dir que a mi m'encanta el reggaeton. No me'l posa per escoltar-lo a casa, però que escolta, tu estàs de festa i et posen una de reggaeton, me'n vaig de reggaeton d'Sky de lo que em tiren, perquè així de versàtil soc jo de festa. Però que m'encanta la gent que es posa les mans al cap en plan de com pots ballar-te més de reggaeton? O anar a llocs on posen reggaeton quan és música masclista. No tot el reggaeton és masclista, amb això no vull dir que els llocs on jo vaig no posen reggaeton masclista, vale? Però estic parlant de que inclús grups que m'encanten a mi, i mira, em sacrifiqui així i dic a Marilyn Manson, tenen molta música masclista. I és que, a veure, partim de la base de que la música feta per homes, el 99%, encara que ells no vulguin transmetre aquest missatge, tindran contingut masclista. Siga rock, pop, reggaeton, reggae, ska o la figa tatilla. Que no és la tia Figa no fa música masclista. Canviem el missatge però no la forma. La tia Figa des de la vall del Vall d'informa. Educació sexoafectiva és la que promovem. El rap per en armes, ecos, drogues, això ho finiquitem. Aleshores, n'hi ha molta de la gent de la que critica els locals als que ells de festa perquè posen música tal pasqual que jo sempre em dic, a veure, dime quina música puc escoltar sense que se me critique. I cada vegada que pregunte pel trap, o sigui, d'artistes i tal, perquè jo la veritat és que no conec a massa artistes. O sigui, jo conec els típics per a mi, que són la Batguial, Miss Nina i 4 més, i d'ahir ja no em tregues molt. I resulta que quan em posen així persones que representen el trap segons els seus gustos musicals, n'hi ha mogolló de gent que en treu a gent tipus Kinder Malo, Pin Flaco i tota la tropa esta de subnormals politoxicòmans, que és en plan de, really? O sigui, m'estàs dient a mi que no escolte reggaeton, que no balli reggaeton, que no disfrute reggaeton quan estic de festa, suposa que tindré que anar-me'n del local, saps? I torne ja, saps, que algú m'avise quan paren de posar música masclista, perquè posen reggaeton. Però seria supernormal i superben vist que jo em posara a merejar-me al ritme de qualsevol d'este masses de Kinder Malo, per exemple. Que tot el que sap dir en totes les seues cançons, però en la majoria de trap masculí, vale? O sigui, la majoria de les cançons es basen a dir-nos a les dones que si som unes guarres, que si som unes putes, mos peguem per xuplar-los la polla. Soy una princesa y no una guarra. Vamos, pràcticament com Maluma, vale? O sigui, Maluma és el trapero reggaetonero, tal qual. I quan es tiren beef entre ells, que és una cosa que es porta molt ara, que es comencen a implantar el rotllo que tenien els raperos, tot el que saben dir és, cuidao perquè els teus fills van a fer la meva cara en plan, saps? Com deixant a caure en plan de me follaste a la teua tia, o directament diuen folla les teues putes, i és en plan de, hola, o sigui, s'esteu barallant així, dos pililes masculines i les dones així, què pintem en la història? No ho entenc. Per què se mos té que deixar de putes i de guarres i de tot? Em sou el que pensi, jo faré el meu, és igual com tu ho vegis. Però el que em mola de tot això és perquè se mos qüestiona a les dones que veiem reggaeton o que veiem música masclista, el de festa i tal, per què se mos qüestiona a nosaltres? Vale? O sigui, estic veient una cançó en la que m'estan dient puta i guarra, vale? O sigui, deixa'm disfrutar per lo menos la nit, saps? Ja tinc prou en lo que m'estan contant pel megàfono. O sigui, aquesta mateixa persona que em pregunta a mi, com a dona, per què balle una cançó masclista, anirà a preguntar-li a Zetangana, a Pinfraco o a Maluma o a qualsevol d'aquestos pel Twitter o per Facebook o on siga, ei tio, perdona, hola, per què dius això en aquesta cançó? Pregunta jo, O sols va preguntar a les persones que coneix, tio, com pots escoltar una cançó tan masclista?
Pregunte jo, perquè no sé, saps? Igual m'enganya el pensar que es fa el mateix raonament així que el culpabilitzar a les víctimes de qualsevol acte masclista, però Però tornant al llenguatge de les cançons de trap, al igual que les de reggaeton masclista, o en veritat qualsevol gènere, perquè en altres gèneres també se mos refereix a les dones com una flor, o bebé, o beba, o sigui, lo de beba de Maluma, en la cançó aquesta del trap en la que es comença el vídeo, o sigui, a mi això m'ha matat, perquè és el cringe total, màxim i absolut. A part també que estem parlant de que tampoc li pots treure a cantants o artistes música que han fet fa 10 anys, vale? Pues perquè els temps canvien, les coses es normalitzen, i a mi, pues què voleu que vos diga? A mi personalment hi ha hagut temporades en les que humor masclista fa lo millor 10 anys, pues sí que m'ha arribat a fer gràcia, saps? Pues perquè jo que sé, era lo normal, però ara resulta que estem en una època en què lo normal és anar obrint els ulls, saps? I estem parlant de que ara, avui en dia, que suposa que anem obrint els ulls, encara n'hi ha música que està fent-se ara mateix que es basa a te voy a sotar, te voy a perrear i, vamos, vaig a follarte viva, vuigues o no vuigues. I és en plan de... Vale. Sí que és veritat que a les discoteques es posa més reggaetó del clàssic, del de la gasolina, del de la noche de sexo i del de masclista pur i dur, que temes pot ser més nous que n'hi ha, però bo, poquet a poquet, no? O sigui, el que volia fer en aquest vídeo no era ni criticar el rap, ni criticar a ningú estil de música, no sé com s'haurà quedat el vídeo en complet, vale? Perquè sabeu que m'expresse molt mal moltes vegades, però simplement que puguem entendre que gèneres musicals masclistes són tots, però que vull venir a parlar del trap més que res perquè és un gènere dins de tots els gèneres musicals que n'hi ha, que és el que més en plan en evolució ha estat o més en expansió, no sé com dir-li, s'ha fet més popular últimament i és la veritat. O sigui, jo no tinc ni puta idea de música i m'ha arribat a interessar pel trap, o sigui, per favor, anem a agarrar això com a base. I estem parlant de que en el que és l'ambient nord-americà el trap ja està molt més desenvolupat del que està així, i el trap, a part del típic comentari de putes i sorres i tal, i les ties mos les follem a les vostres putes i tal, ja estan agafant moltes altres temàtiques pel tema de que està molt més desenvolupat, gràcies a Déu. Anem a veure si ja podem de referir-nos a les ties com a les nostres bitches i tal, vale? Perquè no mola. I sobre el tema del llenguatge també m'agradaria dir que a veure que no és tan difícil buscar altra temàtica o altre llenguatge per a referir-se i per fer els mateixos temassos de trap i del gènere musical que siga, perquè t'agarres al trap femení i els tios que es follen o els tios dels que passen tres pobles no es refereixen a ells com els meus putos, saps? En plan de tots estos zorros, jo ja només folle, ara te's folles tu, vale? No parlen tan despectivament dels homes. O sigui que no entenc per què els homes, quan fan música, tenen que referir-se així a de les ties. O referir-se a nosaltres, les dones, com a bebès o bebes, com a que som sers indefensos que necessitem protecció. I és en plan de, hola, sóc una dona, no necessite protecció de ningú. No necessite que vingues tu en la teva pel·lícula poderosa a protegir-me. No, gràcies. O sigui, dic en tota la teva pel·lícula referint-me als homes cis. Als homes no cis, doncs no sé, veniu així a imposar-se en la vostra superhombria així a protegir-nos. No mos fa falta, vale? No, gràcies, però no. No. Busqueu-se un altre hobby, no sé, punt de ganxo, no sé, busqueu-se alguna cosa. Però que no necessiten protecció dels homes, ja està bé. Vale? Si que recapitulem. Les dones ni som guarres, ni som putes, ni som ninguna d'aquestes coses despectives perquè anem a altres tios o perquè passem de la vostra cara, ni som la mala mujer perquè no vos fem cas. O sigui, ja, no? Ni tampoc som ni flores, ni delicades mujeres en peligro, ni som bebès, ni... No! Ja! 2018! Tant costa entendre que som sers humans? Però bé, ens veiem al pròxim vídeo. Mira, spoiler alert, si no fallen els horaris i tal, perquè aquesta setmana tinc coses que fer, ja vos ho contaré, vale? O sigui, ja vos contaré què és el que m'està passant en la meva vida, perquè estic tan, saps, falta de felicitat, perquè estic un poquet agobiada en coses personals. Ja vos avisaré, però si no passa res, si no falla res, tot apunta, podria ser, cau la possibilitat de que aquest pròxim divendres puja vídeo parlant de llibres, de les meues lectures preferides, tant en valencià com algunes recomanacions en general, o sigui, el que va ser el llibretac i tal, perquè em van nominar per fer el llibretac fa com, saps, mesos, o sigui, i tinc molt de vídeos que tinc super atrasats i me very sorry, però és que jo que sé, què voleu que us diga? Les ganes de gravar venen quan venen i quan m'agraden les ganes de gravar una cosa, doncs ho grave. El que ho he estat escoltant tot el vídeo, segurament, si ho he estat escoltant, perquè jo sí, és el meu rentaplats, val? O sigui, rentaplats trastos rentaplats per si de cas. I ja està, fins així ho deixem, vale? Ciao!